Hem creat la xarxa antirumors de la mà d'entitats locals amb l'objectiu de posar en valor la riquesa que ens aporta la diversitat de la nostra ciutat i de treballar per trencar estereotips i prejudicis. Recuperem el Consell de Cooperació i consolidem el 07 en els pressupostos municipals dedicats a la solidaritat i la cooperació internacional. En compliment a una moció presentada l'any 2019, hem renombrat la plaça Nova com a plaça Neus Català i Pagejà, de manera que Rubí amplia el seu mapa de retiment d'homenatge a les víctimes de la deportació. Treballem per explotar les eines telemàtiques i treure-les profit per ampliar la participació ciutadana, com per exemple en l'ús de la plataforma Participa Rubí. Ens hem dotat d'un pla estratègic de govern obert i som un municipi capdavanter en posar al servei de la ciutadania eines de transparència, participació i retiment de comptes.